Fa uns dies es va fer públic, entre mestres i la resta de catalans de bé gràcies a la màquina propagandística del govern que un comitè d'experts anomenat Grup Impulsor de Mesures de Millores Educatives, que casualment va anomenar el propi departament i on hi ha il·lustríssims membres com el president del Consell Escolar de Catalunya i de més gent que ningú té ni puta idea de qui són, ha presentat un centenar de propostes per millorar el nostre sistema educatiu ja de cara al curs 24-25. La premsa les ha resumit en 18, i jo encara menys, perquè és la mateixa merda de sempre i d'això està ocupada programant situacions d'aprenentatge. Ho han fet ara degut als pèssims resultats de l'informe PISA, com si no fos algo evident des de fa anys la decadència del nostre sistema. Però ojo, que segons aquest mateix comitè, el nostre sistema té capacitat de millora, al igual que el Barça de Xavi, les condicions laborals de les interines o les tardes a Telecinco. Passem a analitzar les principals mesures proposades, que ràpidament aniran a les escombraries, perquè tot això no és més que un rentat de cara davant els mitjans de comunicació. Pacte Nacional per la Inclusió i l'Equitat. Sabem que serà impossible amb la classe política que tenim. Fins i tot sabem que ni serien capaços de trobar als diccionaris els termes inclusió i equitat. La inclusió que agrada al Parlament és la del show me the money, motherfucker. Incrementar el nombre de docents. Les xifres totals donen titulars sensacionalistes a la premsa, però no ens enganyen a les mestres. 10.000 mestres més no suposa cap canvi a les plantilles. Ningú sap qui collons fa els càlculs. La codocència, grups reduïts, ràtios més baixes... Potser pels del 2020 o 2021, que això de portar criatures en un món pandèmic no estava tan a l'ordre del dia. Identificar i definir els aprenentatges bàsics per a cada cicle. Infantil, primària i secundària obligatori. No sigui que surtin espavilats i es rebotin contra el poder, no? En el tostom que és el PDF del currículum no surten aquestes merdes ja? O cal seguir especificant com anar deixant darrere un aprenentatge en base als coneixements per convertir-se en futurs súbdits de les multinacionals? Incrementar el personal de suport no docent. Técnics especialistas, educadors socials, el psicòleg clínic... Lo que te voy a decir a continuación te va a sorprender. Sumar una treballadora dins del sistema gegant ja es considera tècnicament incrementar. Ahí lo dejo. Potenciar la formació, en principi en horari de permanència. Així tindràs més temps per seminaris telemàtics que dormen a les ovelles, formacions de pagament i programacions a casa. Està tot pensat, my friend. La teva conciliació familiar no importa una merda. Incrementar les aules d'acollida. Suposo que en plan que comencen a ser útils i integradores, i no zulo, i amb professionals qualificats, formats i amb ganes, i no un recurs per omplir forats dins d'un horari de diverses mestres sense tutoria. Reduir les tasques burocràtiques i de gestió. Creieu que per impulsar les tasques pedagògiques o perquè no hi ha pressupost per comprar espais d'emmagatzematge a les bústies de correu on s'acumulen tots els papers? Formació dels docents que s'incorporen al sistema educatiu. I això em dona encara més raons per afirmar que magisteri és una carrera molt fluixa. He arribat a afirmar que se la podria treure un ximpanzé, però potser és excessiu, no? O tu què opines? Estabilitzar els equips docents, marcant percentatges màxims i donant incentius en els centres d'alta i màxima complexitat. Incentius? Sona a... Treballes en un infern, en gran part per les nostres polítiques d'inclusió i equitat. Vols un dònut cada matí i ens oblidem del tema? 6% del PIB en inversió en educació abans del 2029. Ara estem al 4,2, el qual significa augmentar a 1.000 milions d'euros durant 6 anys. Ei, escoltes això? Sí? Són les rialles que venen d'ultratomba de tots i totes les conselleres d'Educació que ha tingut Catalunya des de les homilies d'Organyà. En definitiva, un grup d'experts assignat pel departament proposa mesures per solucionar els problemes generats pel mateix departament. Segur que amb tan bona fe com les possibilitats de que aquest document es quedi en el correu brossa de la conselleria. Puto spam. No oblidis donar like a aquest vídeo, subscriure't al canal i programar una situació d'aprenentatge sense fer ús del ChatGPT.